bé, Jordi. Molt bé, Jordi. Molt bé. Vale. Oscar. Paso, paso. Foresta. Molt bé. Sí, sí, la mano. Està doblat, eh? Doblat, doblat. Se pone una banda de 4 o 5 puntos, con el resto de la costa de la banda. El tercer quadre, sembla que és el tercer apostador. És que està molt bé i a més a més no han perdut l'intensitat. A vegades tenen una avançada. Vinga, Francesc, molt bé. Arriba, arriba ja. Bé, bé, Francesc, bé. Marcatge aquest nano de collons, eh? Que alguien corte. Hola. Mira la pelota. Hola. L'Òscar. La quarta? Sí, no sé. Jo m'ensenya la quarta. Clar, jo queda una. Hombre, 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 comencem. Tranquil, tranquil. Tranquil, Òscar, tranquil. Palo.
Sí, sí, sí. Molt bé. Molt bé! S'acaba atrás, s'acaba atrás. Ostres, Francesc, tu com està avui? Molt bé, Francesc!